Hola, em dic Carla i us faré l'exposició de què crec que soc. Crec que ajudo a la gent perquè... T'agrada d'ajudar-la? Sí. M'agrada fer els deures perquè si no m'avorreixo. M'agrada patinar. Perquè fas extraescolars, oi, de patinatge? Quasi mai m'enfado i deixo les meves coses per... Si algú necessita les coses, les deixo. Vaja, que és la candidata ideal per fer els treballs en grup. Què més? Soc això i moltes coses més. Vinga, més coses positives. Vinga, Abril. Bona amiga. David. Se t'ha oblidat. Vinga. Amable. Marc Galego. Bona companya. Martí. Marc Gómez. Marc Gómez. Vinga. Lucía. Que no es queixa mai de res. Molt bé. Vinga, David. Estudiosa. Llesta. Marc. Divertida. Paula. Molt bé. Lucía. Agradable. Brunella. Positiva. Greta. Amable. Marta. Molt bona amiga. I Paola? Bona companya. Un aplaudiment. Diré el que he fet per 5 coses que m'he fet. Amable perquè si algú no et fa de mi, jo estic sol, jo l'ajudo. Alegre perquè m'agrada fer tot i estic sempre alegre. Simpàtica perquè ajuda la gent. Divertida, que sempre estic movent i m'estic divertida, que soc xerromol i ja està. Soc tot això i més coses. Paola, i us faré una exposició oral de les 5 coses positives que crec que soc. Soc responsable, soc bona amiga amb la gent que és bona amb mi, divertida, quan m'ho passo molt bé, jo puc ser molt divertida. Extrovertida, no tinc vergonya parlar amb gent nova. I amable, amb la gent que és amable amb mi. I jo sóc això i moltes coses més. Vinga, comencem. Abril. Divertida. Amigable. Molt bé. Marc. Positiva. Positiva. Olga. Superbona companya. Júlia. Molt bona amiga. Lucía. Alegre. Biel. Treballadora. Brunella. Amiga. Greta. Amable. Molt bé, un aplaudiment.